me clame a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un home secret a consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat. Quin plaer, Raquel Lanceros, Àngels Gregori, d'acompanyar-vos en esta xerrada entre, bueno, amb vosaltres, poetes, amb vosaltres, amigues, quina generositat voler celebrar així a l'Ateneo de Madrid i amb el Ministeri de Cultura este centenari del naixement de Vicent Andrés Estellés. Moltíssimes gràcies a les dos. Crec que les dos compartiu alguns rasgos. Crec que les dos sou dones molt intel·ligents i sou poetes molt valeroses, molt valentes, per motius distints. Així que per a mi és un luxe estar amb vosaltres i m'atrevisc a plantejar un tema per a aquesta xerrada informal, per a aquesta taula entre amigues, que és Estellés entre el desig i l'alegria. És veritat que Estellés és això i és molt més que això, però a mi m'agradaria centrar-me en aquestes coses. Així que Raquel, conta-nos com veus tu el desig en la poesia de Vicent Andrés Estellés. Gràcies, Maria José. Un gran plaer per a mi estar aquí com vosaltres per a parlar d'Estellés en el seu centenari. Per a mi, Estellés és fonamentalment un poeta del desig, un poeta de l'alegria. En aquest sens, jo el trobo, com a lectora, un poeta profundament mediterrani, de la celebració de la vida. Perquè és veritat que l'amor, hi ha un espai principal en les seves lletres, però jo crec que l'amor, cuando una persona es consciente del amor, es también consciente de la vida, es más consciente de la vida cuando el amor está presente. Y para eso, en el caso de Vicent Andrés Estellés, la celebración continua de la vida a través de las cosas más profundas, más físicas también, como el erotismo, el desig. L'alegria de viure, no soltant l'alegria del dia a dia, però l'alegria de viure, l'alegria de l'existència mateixa. Jo crec que és un poeta en aquest sens profundament existencial. I a mi em recorda un poc els poetes perses, tota la tradició mediterrània de molts segles, de celebrar la vida perquè és un don i un regal molt breu. Això encaixa molt, jo crec, en algo que jo t'he escoltat alguna volta, Àngels, perquè Estellés, des de luego, en el moment vital, en el seu recorregut de la seva vida, tota aquesta postguerra, també la valència de la fam, de la resistència, tu sempre has reivindicat, en totes les voltes que jo he tingut l'oportunitat de parlar amb tu, l'Estellés de l'alegria. Per què? Sí, perquè a vegades ens entestem o ens fixem només en pensar en Estellés i fixar-nos en els seus poemes més diguem-ne, patriòtics, no? I per mi Estellés és el més allunyat d'un poeta patriòtic, justament pel que dieu ara, en un moment en què ell no només va viure una postguerra en una societat hostil a València, sinó també va viure una cosa més complicada justament quan va començar tot el fenomen Estellés als anys 70, que va ser la batalla de València i totes les persecucions culturals i lingüístiques. I va viure molt de prop la mort, la pèrdua de la seva filla i de la seva primera filla, i justament segurament és perquè va tocar tan a prop la mort, que es va aferrar tan a prop també a la vida i el desig aquesta a l'alegria i a reivindicar sobretot ell ho deia, no? En la declaració de principis diu el dret universal a l'alegria, i enmig de tot, jo crec que sense voluntat d'alliçonar, sense voluntat d'adoctrinar,
crec que és molt important agafar-nos aquesta lliçó d'estellers, de que per damunt de tot, de que per damunt de la misèria, de que per damunt la por, l'odi, la fam, hi ha que celebrar la vida. I la celebració de la vida en estellers no passava per grans gestes. La celebració de la vida era com la mateixa actitud que Estellers tenia amb el llenguatge, de tocar les coses properes i d'allò que veia. La celebració per a ell era una taula ben parada, era la celebració de quan el seu fill li naixia la primera dent, o ja ho diu, la primera dent d'un infant, o quan se n'anava en la persona que ell estimava a besar-se en el cinema Metropol, no? I jo crec que és l'actitud més revolucionària d'Estellers, és justament no la lluita, sinó la conquesta de l'alegria enmig de tot aquest context. Jo crec que aquesta és també la taula de l'alegria i també del compromís amb Estellers, amb la persona i amb la seva poesia. Jo crec que qui ens escolta sap que tu i jo som valencianes, però saben que Raquel Lanceros és una poeta andalusa i crec que el fet d'haver decidit voler parlar en la nostra llengua, en la llengua en la que escrivia Vicent Andrés Estellers, crec que és tot un homenatge que li fas, Raquel, i moltíssimes gràcies per això. Jo voldria afegir una xicoteta cosa. Per a mi, Estellers, la poesia d'Estellers, d'aquest desig, d'aquesta alegria, és una sensació d'orgull, de pertenència, d'orgull de pertanyer a un poble sense pretensions. Jo crec que Vicent Andrés Estellers és un poeta sense zero pretensions en la seua poesia. És el poeta de la realitat, és el poeta que descriu el que està passant des de, alguna volta ho hem comentat, el poema dels pimentons torrats o del forn o del vi o de la lluna o del mar, més enllà de tot el que queda darrere d'això. És un poeta que és accessible, que per primera volta el llenguatge col·loquial, la realitat del carrer, l'eleva, i l'eleva a ell al final. No fa falta utilitzar determinades paraules o tractar determinats temes. És ell qui, en aquesta descripció tan honesta i tan coherent de la realitat, com ell la veu, crec que ens fa sentir-nos més orgullosos, no?, d'aquesta pertenència i d'aquesta literatura que hem fet també a València. No sé què penseu. En el meu cas, com el veig des de fora, diguem, jo sóc una enamorada de la poesia, pues té una obvietat de la poesia en totes les llengües del món. I crec que la poesia no té fronteres. I això sona un poc altisonant, però el crec sincerament. La poesia és germana sempre, perquè l'impuls íntim d'escriure de moltes coses en comú en tots els poets del món. Aleshores, jo la primera vegada que he llegit Estellers tenia més de 30 anys. I jo he dit Estellers perquè he volgut, de la mateixa manera que he llegit en Akhmatova i vaig aprendre un poc de rus. I hi ha molt els poetes anglesos, francesos, italians. Ha sigut per a mi una sorpresa, perquè hi ha poemes d'Estellers que són escrits en un modo que jo no havia llegit mai en una persona del meu país, de la generació més o menys dels anys 50. Jo no havia vist mai referir-se a l'erotisme, al sexe, a l'alegria, a les coses properes, que metaforitzen un poc també les coses grandes, sempre, perquè això que Estellers fa, en la meva opinió, és un poc universalitzar la quotidianitat de l'anècdota, salta a la universalitat, que és això que fan tots els grans poets del món.
I per a mi ha estat una sorpresa perquè ha estat com ha sigut un huracán de potència vital, intel·lectual, anímica, espiritual, poc comú en aquesta època per una generació que desafortunadament no han hagut una llibertat total de pensament, una llibertat de relacions, una llibertat d'expressió de les seves almes, ànimes, total. Sí. Aleshores, per a mi, Estellés supone tota una excepció lluminosa en aquest sens. Àngels, un dels motius per als que des del Ministeri de Cultura hem decidit fer-li este homenatge a Vicent Andrés Estellés és, per supost, reivindicar-lo, celebrar-lo, però també visibilitzar-lo fora de València. És un poeta eminentment valencià i que jo crec que n'hi haurà pocs valencians que no el coneguen, perquè, a més, s'ha estudiat sempre a les escoles i als instituts, però és portar-lo també més enllà, perquè és un poeta que per el seu impacte, per la seva categoria, igual que Raquel se va apropar a ell, jo crec que la nostra obligació és intentar apropar-lo també a la resta de lectors arreu d'Espanya i més enllà també internacionalitzar-lo. M'ha dit Paco Cerdà que a la taula que han fet abans ell i Puri Mascarell han parlat o han portat a la taula i sa comparació d'Estellés amb Neruda i ese mural del País Valencià amb ese canto general, no? I crec que està molt bé perquè se internacionalitza a Vicent Andrés Estellés. Però, d'alguna forma, sin que siga tampoc pretensiós per la meva part, Estellés té molt a veure amb Federico García Lorca, amb el que suposa en la nostra memòria i amb aquesta honestitat total amb el que se conta. No sé si ho veus igual. Sí, totalment. I ara que parlaves d'això, jo crec que una de les grans alegries que té el centenari Estellés és que estigueu celebrant-lo de la manera que estigueu celebrant-lo des del Ministeri de Cultura, i estem així a Madrid ara mateix, i Estellés també va tindre que veure molt en aquesta ciutat. Moltes vegades ens oblidem que l'ofici que li donava de menjar a Estellés era el periodisme, i ell va cursar els seus estudis així, i també va ser molt important la relació que va tindre amb poetes contemporanis seus, per exemple, els poemes que li dedica a Brines, o el primer poema que escriu Brines que li dedica a Vicent Andrés Estellés. I jo crec que el més important que hem d'aconseguir aquest any en la celebració d'este centenari és exportar la figura del poeta de la mateixa manera que ell va agafar, com deies abans, Maria José, un producte de l'horta i a partir d'un producte va universalitzar-lo, no? I heu parlat, sí, del canto general, de com d'alguna manera el que fa Estellés en el mural del País Valencià és cartografiar èpicament la toponímia d'un país amb les seues febleses, amb les seues fermeses i també amb les seues contradiccions, perquè la Comunitat Valenciana és un país, és una comunitat sovint, un territori sovint contradictori, i podia parlar de casinos, podia parlar d'Oliva, podia parlar de Dénia o de Xàtiva, amb aquesta ambició universalista, i parlaves de Neruda, però també de Lorca. Tampoc passen tants anys perquè és molt complicat, a vegades veiem d'alguna manera molt caòtica l'obra d'Estellés, perquè passen molts anys des del moment de producció de les seues obres fins a publicació. I això és degut a la censura, i és degut a que la Comunitat Valenciana no hi havia en aquell moment unes estructures sòlides editorials. Fins que no arriben en els anys 70, no publica de forma regular en els seus llibres. Dic això perquè el llibre de les Meravelles, que escriu en els anys 50, no es publica fins a l'any 71, i tampoc passen tants anys des de que publica el llibre de Meravelles
des de que García Lorca publica El poeta en Nueva York, que d'alguna manera són dos dels grans cants a la ciutat del segle XX, no? Totalment. Diem que Estellers és molt nostre, és molt del poble, sovint se diu, i jo ho compartís, que segurament en la història de la nostra literatura, com Estellers, sols ha estat Ausiàs March i segurament ningú més, i que Ausiàs March sí que aquesta dificultat d'accedir a aquest tipus de valencià més complex avui en dia, i que Estellers no ho té. Però Estellers és molt del poble també perquè és el poeta, a lo millor més musicat, de la història de la literatura que en València, no? Ovidi Montllor, des de luego, però Maria del Mar Bonet, Toti Soler, ara Pau Alabajos, moltíssima gent la música, i això ha permès que siga un poeta que és accessible, per supost, principalment a través de llegir la seva poesia, però també que siga un poeta del poble a través de la seva poesia feta cançó. Totalment. Estic recordant que, per exemple, Manuel Machado deia que de vindre, es diu de vindre un poeta del poble, no és fàcil. És una cosa que no decide el propi poeta, decide la gent, decide el temps. Exacte. Que és el millor antòleg. I Manuel Machado té un article meravellós que parla d'això. De com, amb el temps, els pobles deciden quin poeta recordar. I escriure solament un vers que pugui permaneixer en l'esperit d'un poble, una gesta en si mateixa. I la copla, procura tu que tus coplas vayan al pueblo a parar, que lo que pierden de nombre lo ganan de eternidad. I jo crec que en aquest sens és veritat la comparació con Neruda. També jo pensava a Jaime Sabines, que també per mi, no sé per què, quan llegeixo a Estellers, m'hi ve a la testa... Al cap. M'hi ve al cap. Jaime Sabines. És que eres poeta, eres traductora, eres, vamos, políglota. La poliglòsia. No, quina meravella escoltar-te, Raquel. Jo volia preguntar-vos si fóreu una xiqueta o un xiquet de qualsevol lloc del món que està mirant esta conversa, per què llegir a Estellers avui dia? Per què? Se siga valencià o no? Per què llegir a Estellers? Una xiqueta, un xiquet, segurament comprèn en Estellers inclús millor que un adult. Perquè la força vital d'Estellers, els adults, molts adults la perden. I tu per què vols llegir o seguir llegint Estellers? Per això mateix. Perquè trobo en Estellers una força... que és capaç d'unir la poesia intel·lectual, la poesia culta i la poesia popular, que és allò que han fet els grans poetes de la història, i sobretot un cant a la vida que a mi me commueve com a ésser humà. És un cant a la pròpia naturalesa humana, sense hipocresies, sense convencions, com la poesia al vol. Per això em sento molt, molt comosa llegint a Estellers. I a mi perquè em passarà també un poquet com a tu, perquè quan jo llegis Estellers veig que les meues paraules, les paraules de la meva infantesa, les paraules que s'han dit sempre en ma casa, en Estellers prenen una tensió i una pulsió lírica inèdita fins aleshores en la meva llengua,
utilitzant la llengua literària. I parlaves abans de que és un poeta amb poques pretensions, no? I m'ha vingut al cap aquell poema en el que comença, crec, el llibre de Meravelles, que ja diu quina és la seva política de localització, no? Que és un entretants. Un entretants com esperen i callen. I això m'agrada molt d'este llest i llegir-lo per això, perquè em torna a les paraules de la infància. I amb ell a vegades s'entén que és falsament un poeta senzill, que no ho és. Jo crec que no hi ha res més difícil que tractar les coses de forma senzilla i convertir-se en el poeta valencià més important des d'Ausias Marc, que són ni més ni menys que 5 segles. Sí, això el diuen els poetes des de Juan Ramón Jiménez, la difícil senzillesa. No hi ha res més difícil que la senzillesa en poesia. La senzillesa profunda. Sí, o el premi Cervantes Rafael Cadenas té un vers en comença un ars poètica que és que cada paraula lleve lo que dice, que me pareix tan difícil per al que feu els poetes i crec que este llest ho fa realment perquè el que vol dir és el que escriu, és el que diu. Jo diria també, si m'afegisc a les vostres paraules, jo diria, per què vull llegir a este llest? Perquè m'apropa a qui soc. Este llest m'apropa a qui soc. N'hi ha un vincle amb la llengua, amb la terra, amb els llocs que descriu no sols el mural del País Valencià, és que descriu quasi els carrers de la ciutat de València i, per supost, de Burjassot i d'altres pobles. Aquesta quotidianeïtat, però també la memòria, no? D'on venim i que cal i que perdura, aquesta perdurabilitat que té la poesia és per el que m'agrada. Aquesta normalitat o aquesta senzillesa del dia a dia, de les paraules de casa, que les veus plasmades en poesia i dius, pues serà important com som i el que fem, no? En les nostres cases, en la nostra terra, en el nostre dia a dia. I crec que per això, a lo millor, els lectors i els ciutadans ens sentim tan vinculats en València a este llest, perquè és el que fem, és el dia a dia dels valencians. És veritat que també, contextualitzat en aquesta part de la memòria i d'un moment, però és veritat que com va escriure al llarg de tant de temps i va escriure tant, pues ahí tenim tot aquest despliegue, no? De la història de València també plasmada en la poesia. Sí, jo crec que és important les raïces. Les arrels. Les arrels per la identitat humana són completament necessaris als arrels. I als arrels és molt més que simplement els records o a la memòria. Els arrels són també els paisatges, els veus, tot això que aprenim, les emocions, la llum. Tot això són els arrels. Jo escric, tu lo saps, molt sobre els meus arrels, perquè crec que és molt necessari en aquest món també molt globalitzat. A vegades és fàcil oblidar els seus propis arrels. Jo quan parlava dels meus avis fa 20 anys, la gent de la meva generació deia que aquesta era una cosa antiga. I ara he devingut molt més moderna, perquè sí, la paraula millor, moderna és sense molt arrels, relativa. Jo crec que no som res. Vaig a fer-li una pregunta, tu no contestes. Jo no sé, te vaig a deixar un poquet descol·locada, eh? Tu saps el que és un sopar de sobaquillo? No. Àngels, explica'm-ho-se. Confesso que no. Explica-ho tu. Sopar de sobaquillo. Sí, i ara explicaré la vinculació amb els sopars d'estellers
Estic expectant, estic. T'encantaria. Moltes voltes costa explicar un costum molt de València que es diu el sopar de sobaquillo, a més s'imagina, no? Sobaquillo. Sí. De sobaquillo, que és sobretot a les festes o en estiu, que vols fer colla, vols estar en la gent, vols ficar una taula al carrer i compartir unes begudes, però que portes el teu entrepà de casa. I se ficava així, però encara avui en dia se fa a les festes dels pobles, en ocasions especials, no dones molta feina de més i no perds l'oportunitat d'estar en els amics, en la família, amb molta gent. Són sopars que solen ser multitudinaris. Jo no sé si tu coneixes que existís des de fa molt de temps i se fan molts pobles i se fa tots els anys els sopars estellers. En molts no se porta el sopar de sobaquillo, però l'arrel ve d'ahir precisament. I a mi, quan ho vaig veure, per primera volta em va semblar que era algo extraordinari i que anava molt en el propi estellers que ho va viure, clar. I vaig pensar, que original és això, però no, me vaig equivocar. No és ni de València ni d'Estellers. El poeta escocès, Barnes, ja se feien aquests sopars, no exactament de sobaquillo, però ja se feien ahir. Vull dir, al final, el que vol la poesia i el que volen els poetes i el que voleu vosaltres, aquesta reivindicació de l'alegria, i tornem a l'alegria, que diem al principi, és estar en la gent, és estar amb els lectors, és estar amb els amics, amb la família i en qualsevol excusa. Jo penso que al llarg d'aquest any, d'aquesta celebració, d'aquest centenari d'Estellers, se van a celebrar molts, molts, molts sopars estellers, des de luego a València, però ara que s'està mirant gent de tot arreu, penso que és un bon moment per a provar de fer aquests sopars d'estellers en qualsevol part del món. Anirem con l'entrepà de sobaquillo. Pues jo no sé, per acabar, si voleu llegir algun poema que especialment siga significatiu d'estellers per a vosaltres. Vale. A mi m'agradaria, sí. Jo llegiré un poema del llibre de Meravelles perquè a mi és el llibre, segurament el que més m'agrada, però és el que deies abans de com cartografia, com inventaria la ciutat de València. Estellers en este llibre i llegiré un fragment de Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera. I tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens. I tu sols estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir. Et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Pues jo també he triat un poema del llibre de Meravelles perquè va ser el primer poemari d'Estellers que vaig llegir amb 17 anys a l'Institut de Llíria i és Testament Mural, però com que és molt llarg vaig a llegir l'últim fragment, l'última part. El teu nom i el meu nom arrapats amb les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingènues de quadern escolar. Notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris. El teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats. Aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. A mi m'agradaria molt llegir el meu poema favorit d'Estellers, que tot el món coneix molt bé, especialment a València, que és Els amants. I també perquè és un poema molt llarg
vaig a llegir dos fragments, els primers versos i després els últims versos. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment es amàvem del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs. Pues moltes gràcies a les dues per aquesta xerrada. Ha sigut un plaer i que celebrem juntes i amb tots els lectors, amb totes les lectores, amb tots els que ens estan veient aquest centenari del naixement d'un poeta, d'una persona tan singular, tan estupendo i tan important per a totes nosaltres com Vicent Andrés Estellés. Gràcies. Moltes gràcies i que visca la poesia. I que visca la poesia. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit. Mentre dormen les teues gens, tu sols estaràs despert. Tu estaràs despert per tot, no t'han parit per a dormir. Et parirem per a velar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva.